perquè jo de petita sempre he anat a esplais i a diferents jocs i a sobre jugava a bàsquet on anava a diferents campus i veia com els monitors s'ho passaven molt bé fent la seva feina i vaig dir, pues, crec que és una bona oportunitat per poder treballar amb nens i ser més propera amb ells i vaig dir, pues, em puc treure el carnet de monitora. Perquè el meu cosí treballa ja a la Pere Tarrés i me la va recomanar com una bona empresa que fa aquests cursos, ja que marxes un dia d'excursió i tot, i a sobre tenien moltes ofertes per ser joves i tenir especialment el carnet jove, llavors em vaig decidir apuntar en aquesta empresa. La veritat que el curs m'ha ensenyat diferents valors, saber tractar diferents situacions envers els nens, que si no hagués fet el curs probablement no sabia com portar-les, i a la vegada saber com tenir una gran rama d'activitats per poder aplicar sempre en qualsevol moment i així sigui espontani, no igual d'haver-les de preparar sempre, sinó tenir com un recull allà de, i a sobre perquè allà t'ho passes superbé llavors. T'ensenyen molts jocs que al cap i a la fi, tu, al passar-t'ho bé, se te'n queden guardats i els pots aplicar amb els nens.